Jornada tècnica sobre el regadiu a Catalunya, on es va parlar a bastament del rec, del regant i de tot el que envolta el regadiu a Catalunya. L'objectiu de la jornada és donar a conèixer el pla d'acció per l'execució del rec, proposat pel Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca, Alimentació i Medi Ambient, el DAM. Els pagesos no solament estan gestionant l'aigua quan estem posant canonades, sinó pràcticament el 90% de les tasques culturals dels pagesos són per la conservació de la humitat i per la gestió de l'aigua. Si nosaltres des de l'administració fem la part més gruixuda, la part més grossa, que cal més, diguéssim, més empenta, i la deixem preparada perquè la part final la puguin acometre els regants, doncs nosaltres som capaços d'aplicar l'aigua amb tots els coneixements que tenim, tècnics i científics, i de fitotècnia i de tot el... Nosaltres podem arribar a treure molt rendiment aquesta aigua. L'apartament ha posat en marxa l'oficina del regant, buscant millorar l'eficiència de l'ús dels recursos que té el país, a través d'accions de formació, de suport i transferència de tecnologia, tot buscant millorar la participació de les comunitats de regants en tot el procés del regadiu. El pagès ens fa arribar aquests dos inputs. Primer, els moments que estem i en la situació que estem, heu de focalitzar més les actuacions millorant la gestió que les actuacions en creació de noves infraestructures. Doncs el regant, el que ens transmet a nosaltres és que fins ara hi havia una manca d'acompanyament i d'assessorament. Es feien moltes coses, però el regant no estava assessorat. Per tal de ser més eficients, tant en recursos humans com en recursos materials i sobretot en recursos pressupostaris. Que hem de començar a treballar tot el que tingui a veure amb un sostenible. I la valorització social del regadiu, perquè a vegades és més mediambiental del que es pensa la societat. Els agricultors utilitzen tecnologia, i aquesta tecnologia, la que té a veure amb rec, també és una funció nostra per poder-la fer arribar al regant. I qui han de ser els nostres usuaris? Primer que tot el regant. I així ho va dir el conseller el dia que va venir. Si no hi ha regants, no hi ha oficina del regant. De poder calcular, ensenyar-vos a com es mira la deformitat del rec. Nosaltres no fem una certificació de la instal·lació, no és la nostra funció. Nosaltres anem a un grup de regants i anem a una finca d'un regant. Dic, vinga, va, mirarem la deformitat del rec. Això que pensàvem que regava tan bé, o tan malament. Quan rega exactament? Un 70% de bé. Però si rega un 70% de bé vol dir que quan tu programis el rec has de tenir en compte que només rega un 70% de bé, per tant, hi has de donar un 30% més. Es vol donar suport al màxim d'iniciatives i estratègies, tant públiques com privades, relacionades amb tot allò que fa referència al regadiu, buscant la sostenibilitat i l'eficiència.